Em dic Francesc Sans, soc d'aquí de Figuerola del Camp, és on tenim ubicada la nostra empresa i on es va fundar fa gairebé ja 20 anys, fa 20 anys, el 1994. De salses fresques refrigerades. Des de fa uns pocs anys també elaborem cremes i gaspatxos. Ara ens estem introduint també amb el tema de plats preparats. Hem començat a fer truita de patat amb ceba. Tenim projectat a tirar-ne bastantes varietats més al mercat, introduir bastantes varietats més al mercat d'aquestes truites i anar treballant cap a aquesta direcció. Nosaltres elaborem les nostres salses, com que són fresques refrigerades, tenen una vida útil curteta, d'un mes, i les elaborem setmanalment. És a dir, un dia a la setmana fabriquem un tipus de salsa perquè n'hi hagi per tota la setmana i la setmana següent continuem amb les produccions. Amb el tema de les cremes és similar i amb el tema dels gaspatxos és diari. Un dels problemes que ens trobem és que ens costa bastant connectar amb el consumidor final i saber si els formats que estem traient són els que ells volen o si són massa grans, si són massa petits, etc. I bé, de fet creiem que ara amb Socium aquest problema el podrem solucionar perquè podrem interactuar millor amb el consumidor final.